Contrast de filosofies, Catalunya amb un joc més treballat, Aragó amb un futbol més pràctic. Així es plantaven sobre la gespa els dos combinats i li va sortir més bé d'inici als aragonesos, que van gaudir de moltes ocasions, d'un pal, d'un gol anul·lat i de l'1-0 amb què s'arribava al descans. El seleccionador català Toni Almendros presentava la reacció a la segona part, personificada amb l'entrada de Montoro, que jugava a la mitja punta. Ell era l'encarregat de fer l'empat. La culminació de la remuntada arribava pràcticament en la següent jugada, amb centrada per la dreta d'Òscar Muñoz i gol de Belillas. Pujava al marcador l'1-2 amb què s'arribava al final, però podia haver canviat el desenllaç si l'àrbitre hagués xiulat penal en aquesta acció. El col·legiat considera que hi havia falta prèvia, però per al seleccionador aragonès, Carlos Verdejo, la decisió no és la més encertada. Estos factores externos se arreglarían si la Federación Española mandase árbitros neutrales, por ejemplo. Pero vamos, lo que he oído yo en el pasillo de vestuarios antes de salir al campo, en el descanso, eso no lo digo por respeto. Yo creo que son cosas que no debemos de entrar nosotros y que bastante faena tienen y complicada a los árbitros como para que nosotros ayudemos tanto en positivo como en negativo. Yo pues también tengo mis quejas o no, pero bueno, quedan ahí. Aragó ha guanyat 1-3 a les Illes Balears i això deixa la selecció catalana amatera a tocar de la classificació, ja que amb un empat en té suficient.